Però... Això val una mica, Val una mica de diners? Sí, m'imagino. És el contribuent. Perquè ho sapigueu. I per ara, doncs, ja podeu començar a provar la vostra punteria. Gather round. Love, baby. Yeah. Gather round. Come on. What's up, baby? Limpio? Yeah. Avancem, llavors. Aquí la... Policia! Policia! Sheriff del... Policia, policia! Sheriff del condado de Blaine! Seguim, seguim! Policia, policia! Tiri l'arma, tiri l'arma! Time is running out. Pasillo, pasillo, hi ha un allà. Time is running out. Number 3. Time is running out. Number 4. Foc, foc, foc. En plena incorporació, clar, no has sortit del teu pis o com va? No, bueno, m'havia quedat... T'hem despertat amb el soroll. No, com va, cap? Bon dia, cap. Les portes a terra, Com està, cap? Suma't amb el Juli i el Manel. Estan fent tasques de vigilància. Ja quasi hem acabat aquí. Perfecte, La navalla en moll pareix perilloseta, eh? Bones, tinent. De seguir aprenent i veient com opereu. Excel·lent, així m'agrada. A mi em perturbia entusiasme. Home, però què tenim aquí? El senyor tinent. Bueno, Això és el que tinent. Per què? No, segueixi, segueixi. Estem aquí de vigilància, eh? Tinent? Descansi, descansi. Avui festa grossa, eh? Sí, de les bones. Vols que te doni un conjunt, Clarence? Sí, de casa ara vaig un moment a la tenda. Sí, però per si no vols pensar-te'n molt. És que aquí que al ocupes costat tant. del sergent Manel, crec que tampoc desentono gaire, veritat? Anem una mica ahí negre. Jo ho dic per la teua seguretat. Sí, jo m'ha rodat. No tinc problema en deixar-te una còpia. Ah, no es preocupi, no es preocupi. Ahí tens. Agafi la còpia, tinent, agafi la còpia. Ah, bueno, l'agafo, l'agafo. Si vas a la senyorita del mostrador. Però si és igual que la teva, llavors de la vull, vull dir, espero que sigui una còpia diferent. Sí, vagi vostè a la botigueta, home, que si a vostè li encanten les sabatetes, eh? Ah, digamos, si a casa em trobo bé a casa meva, que també tinc una casa aquí per trobat casualitat de la el vida, però... També és veritat, eh? Si vol entrar i fer-se un cafè, vigilar des de la finestra, també li convido. Entenc. La veritat és que jo també tinc un apartament aquí, eh? Molt xiquitet, però... Bueno. I encara ho paga. Sembla increïble el que dona de ser aquest bloc d'aquest edifici, eh? Sí, sí. La quantitat de gent que té apartaments aquí, eh? Jo encara no he anat a una reunió de veïns, però deu ser interessant. La veritat és que jo tampoc, m'he comprat la casa i no hi he tornat més aquí, eh? De totes maneres, tinent, sembla que abans s'han dit que... Digui. Dic que sembla que han trobat cosa grossa, eh? Entre vostè i jo, posi'm al dia. Què estem? Què? Bueno, sembla que degut... Sembla que degut a el que ha passat aquests últims dies... Rodríguez són els 40 que estan cap a davall, d'acord? Els que estan més cap a baix. Continuï, No continuï. barrejeu amb els del... Bueno, com li deia, pues, que sembla que al final aquí, degut a tots els aconteixements dels darrers dies, amb tants atacs indiscriminats contra la policia, aquest tipus de coses, pues el jefe ha decidit posar puesto una mica la El que diguis, gentussa, Joan. Com ha de ser, com ha Anem de ser. apartament a apartament i a buidar a veure el que tinguin, eh? Tot. Hem agafat els sospitosos habituals i ja estem aquí buidant la caixa, eh? Sí, i pensi una cosa, eh? A més, ara Aquest dia estem a apartaments socials. anirem a un puesto que, bueno, Vale, Pere, que vostè quan ensuma deixa-lo il·legalitat, on saps? se sobreentén que s'han de deixar, per favor. S'ensumo. Ja sap, el xinito segueix aquests sospitosos, eh? Deixa-los com? en la tercera fila. Bueno, el xinito, anem a veure... En el vehicle
Cicla negra. Usted no vio la circular. Ens anem a veure el negoci del xinito, eh? Els punts són de... El negoci del chinito. Sí, el chinito què? El chinito, no sé com es diu, perquè tots se diuen igual. El chinito, el chino. Vamos, un chino que hi ha aquí, que fa de mecànic. Però dels Senyor documents s'haurien Sama. d'investigar coses de... Aquest, bueno, aquest o el que sigui. A més, tots són iguals? Tornem a base, senyors. Començarem la segona fase. Poca cosa aquí. Rebut. Rebut, passem per comissaria, doncs. Juli, puc Dispensa. per el vehicle de vigilància. Pots pujar amb nosaltres, Clarence, si vols. Ah, rebot. Bueno, a part de quilos de cocaïna, punts americans i poques coses. No en tingueu massa. Clarence, guapo, tinc que dir una cosa. Si podeu ajudar a descarregar el armari de proves del Descansa, 388, podeu guardar allí tot el que hem trobat, ho teniu tot el cotxe fosc. Clarence, si t'ho dic, no t'ho creuràs. Què passa? Encara que haya vist alguna cosa a l'ocellat, però digue'm, què passa? Correcte, 388. Bueno, vés a ajudar a descarregar que el farem la pili, 388. Clarence. Felicitats, Juli, felicitats. Però què et sembla, eh? Bueno, se'ns casa, Júlia, se'ns Se'ns casa. casa Juli i surten volant, eh? Com ocellets, eh? Quan es fan grans, eh? Exacte, exacte. Ja surten del niu i... Joan, segon pis. Què et sembla? Bueno, Però l'avantatge de no haver carregat és que ara no he de descarregar, eh? No et preocupes. exacte. És una bona teoria i no veig falles a la seva lògica. Que no, eh? Següent plat és Vita Japan Autos, American Autos, Arcade Bar, Hen House. Crec que això ho deixarem pel final. Entenc. Està tot, companys? Sí, se sembla. Vale, perquè ho tingueu clar. Següent parada serà 234 Paleto Boulevard. És just al costat del barber. Rebut. Tu ets informació, Juli? Repeteix, sisplau. Tu ets informació, tot normal? Tot normal, sí, correcte. Rebut. No, ja direm, com ho veu, això, eh? Bueno. Veig que el té ben instruït l'oficial. Què et sembla, eh? Com manté la posició, està vigilant i atent, eh? Exacte. Tot d'or. Veig que Tinc respecta aquí- i té valors. Ara està en un bon moment avui, eh? A veure si... Avui està en fire, eh? Sí, tant un fire Sí, com sí, vostè sí, escollint està- aquestes ulleres tan molones. Que sí, mola, eh? Sí, molen. La veritat que els seus també molen molt, eh? Ara com és. Veritat? Sí, sé que molen. Però bueno, a la que surti un entro a donar un vistazo, que tinc curiositat com té això muntat per dintre. Vostè no... Però vostè no entra dintre de l'edifici? A veure què passa. Bueno, si cobreixes la porta, donaré entrar un cop d'ull, en realitat. Pues vinga, va, baixi. Cobreixi la porta, sisplau, sergent. Bona feina. Per una... Pues no funciona Tenim, mal, tenim no? problemes, clar, em sembla que hi ha aquí una falsa paret. Ah. Ens hem Bueno, estat no passa mirant, res, vaig agafant jo. Soc la teva porona un Espera. gassi. Com diu? A veure, No et preocupes, jo vaig agafant. Les càmeres. Ah, sí. A veure, jo Saludem. vaig agafant coses, eh? Espera't a que les trobarem. agafi i... Accepta. Tard o d'hora. I acabareu amb tot el pes de la llei a sobre. O millor rebutja, no? Ja. Com hi ha tanta cosa inútil, no...
Estàs bé? Tot, Ets una rei. Una rascada, una rascada. Veig que has entès el meu missatge en codi morse de que necessito metgero. Gràcies per portar-me'l. Som molt generós i molt idiota, Disculpi, sergent, és un honor que doni la seva vida per portar-me un metgero. Me faltaria. No en tindrà dos per casualitat, que si me'l puc quedar un rato? No, ja que no, Vol entrar a donar un cop d'ull i queda per aquí fora? No, no preocupi, no preocupi. Estic aquí molt tranquil, Ai, és més petit del que Sap aquí pensava. el que impressiona veure algun madrilleta? Sí, impressiona, la veritat. Ja que sí, mira aquí amb la màscara, el xaleco... I bueno, que això que sembla aquí... aquells de la tele, Sí, preparat per qualsevol moment fer i tornar-la a guardar. És que estic aquí per fer una matança, No Bueno, lo sabem, No lo sabem, però ja No. sap, ¿Ha vist vostè quin local més xulo, ja? disculpi? El local aquest, el local. Puticlub, Night Club. El Dark Knight aquest, el Penthouse. El que un dia vam arribar i hi havia una orgia. Vostè estava? Sí? Sí, estava, vostè sí estava. El que estaven tots els homes despullats aquí pujant i sortint del lavabo. No la recordo, aquesta. Ostres, però hi Recordo havia moltes, però- com 9 persones. Jo crec que vostè estava, però no recordo. No, potser no estava. Possiblement, però... Va ser no recordo, no un recordo. parell de setmanes, crec. No me'n recordo ara. Entenc. Pensi que les nits es passen molt túrbies de vegades, Oh, i tant que es posen turbies. Sí. S'ha d'estar preparat per qualsevol cosa i més. Exacte, preparat per Com qualsevol cosa. si ens cau la muntanya del món xiliat a sobre. Pues la surfeixarem, O hi ha un La gatet surfeixarem. en aquest arbre i l'hem de El baixar. tallarem, el tallarem. Oh, i I tant. hi ha solució per tot, Exacte. A solucions problemes. Exacte, o... Perquè un problema de Exacte, veritat. No, millor, a situacions, solucions. sí. Aquest mola una mica també, Perquè un problema és deixar sec. No tenir una cama. O que la teva dona et sigui infiel. Però, a part d'això, tot el més són situacions. Situacions complicades. Exacte. Eso és... La seva dificultat, però situacions, sí. Ho bé, una... Correcte. Bueno, alguna Per novetat cert, se per m'han aquí. acabat les piles de la llanterna del rifle, Com? És que se m'han acabat les piles, ja no va la bombeta. Mico, però per Però què? no li digui al xèrif, que s'enfadarà, perquè m'ha dit que sobretot que estiguessin preparats, Sí, compra unes piles E-Duracell. E-Duracell. No, que se n'han acabat, ni Ni Duracell amb les ni piles polles, Duracell, hòstia. O sigui que... Doncs, bueno... Però no li digui al jefe, No, jo no No li digui, diré. no digui. No, perquè si li digués vostè no seria mai tinent i no li vull treure un somni. Bueno, la veritat és que si li dic que m'he descuidat de posar-li les piles al rifle, el tio que ens ha dit, sobretot us heu de preparar molt, que no sé què, no sé quines merdes més ens ha dit, Que m'ha excusat, a veure, sí, És que, sí. no es preocupi, Encara que amb No et aquest preocupis, jersellet, el look esportiu no el veig per gaire allò. Què és allò, sergent? És que això és perquè sap què passa, que jo no sabia on m'hauria de ficar, Com que ja m'he pensat que es I ficaria el té a sota del jersei, de pollosos de veritat. hippies i bruts, Per pensava, no és suposat, que no per m'embruti. suposat, sí. Jo he pensat el mateix. Després agafo el jersei aquest, el cremo i s'ha acabat, La veritat és que m'he despertat i estava ja dintre l'operació. És que mira que eficaç que soc. Què sembla, Bueno, això és millor que res, Res Millor que millor que... qualsevol altra cosa. Això, sí. De Bueno, totes maneres, sabis que vostè encara que el xuli mira que concentrat està, I fa estona, El tinc concentradíssim, Bingo, bingo. Què sembla, Arxivis una mica, ja. Oficial, sisplau, informa. Oficial. Molta tela, Tenen Informa. una paret falsa. Informa. En un quarto amagat. Informa. Informi. Informa. Números. Informi. Un segon. No tenim claus del vehicle negre. ¿Tiene Macio o me equivoco?
És en Juli. Ah, Juli, vale, disculpi. És que Deixeu el vostre vehicle, John. Rebut. abans li he dit al Serra Juli, ara... El Cap, Serra és el que va de vermell, eh? I el, Sí, i sí, el, vale, ara ja em i queda el que va, i el que va de com un ninja, pues és el Juli. Exacte, d'on has tret aquesta samarreta, Juli? No tenies diners per un passamuntanyes? El jefe li ha fotut una bona bronca, eh? Si és que clar, sembla mentida, vale, Juli. llavors no et faré una branca allà. Perquè te l'anava a fer, però si ja te l'ha fet al cap. Encara que te l'hauria fet el sergent. Bueno, jo l'he dit, però és que el Juli fa rebel, eh? Bueno. No, és paciència. La metge, revisen l'armilla que porta. Neta, què fas aquí? Vigila que estem aquí fent un control, tio. Què fa amb aquesta armilla? Piqui de nou. Aquesta armilla d'on les tret aquesta armilla, senyoreta? Tinent, li he d'explicar una cosa. Expliqui, tot orelles. És que, saps què passa? Que abans de la senyoreta jo li dic que bueno, que si resulta que... Així que lo d'armilla és cosa teva. És que, saps què passa? Que ja de veure com ho soluciono, eh? Doncs digui que se la posi per sota la camisa, collons. Ja bueno, però clar, és que, clar... Bueno, que se vagi un moment aquí al lavabo del henhouse i que se la posi per sota la camisa, per favor. Abans de que surti el cap, ràpid, sergent, actuï, o digui-li l'oficial. No, vostè li diu a l'oficial Juli que s'ocupi. Vostè li diu a l'oficial Juli que s'ocupi, sergent, de dir-li el que li ha dit a la senyoreta. Dones l'aprovació? Vale, d'acord. Dones Va. l'ok? No et repreguntaré, home. Veig que vostè ha comptat bastant bé amb la meva suggerència, eh? És possible que vostè aconsegueixi no anar a l'ocupada del xèrif? Per evitar problemes, eh? Ja, però és que anaven serigrafiades d'aquesta manera les armilles. No he pogut triar. Entenc, però jo crec que... Pot posar per sota la samarreta. Més dissimulat, senyoreta, però no al lavabo del henhouse. Vagis al lavabo del henhouse i refresquis una mica la cara. I tampoc no me la sé treure, saps? Que aquest material és tan complicat. Hi ha tants velcros per aquí que no sé com es treu. Bueno, és que... Ja estem intentant sortir. És que el velcro, vostè pensa que el velcro si no l'agafa per la punta, aleshores no podrà arribar bé. Per tant... Clar. La meva Això va recomanació... lligat per aquí a l'esquena i és molt complicat. Entenc. A lo millor el Juli, ajuda la senyoreta, però me cago en... Però què fa la gent d'aquest poble? Bé? Això, jo també et dic més. Sí, el doble que el meu company. Està agafant una arma, crec que està agafant una arma, senyor, crec que està agafant una arma. Marxi, fora. Marxi d'aquí. Fora, vostè... Però què? Però vostè... Bueno, aquest era el mecànic, no crec? Segurament, eh? Bueno. Segurament, un mecànic valent, ràpid. Vigila. Estàs bé? Juli? Però què collons? Juli? Va amenaçar d'amor, la seva germana, va amenaçar d'amor. Senyoreta. No, només l'he avisat que si li fa mal a la meva germana que ho pagarà. Sortim. Ui. Es casaran. Disculpa. Miri, al final he aconseguit treure un... Repetim, tornem cap a comissaria i repetim el procés. Perfecte. 10-4. Moltes gràcies, senyoreta, Vinga, senyors, prou de parlar amb la gent. Cap a base. Bueno. Vale. Aquesta ha sigut... Ha estat productiva però complicada. Vale, Joan, aneu descargant. Doni'ns el número de fitxa, sisplau. 388, continua sent el mateix.
Bueno. Queden més coses, no? Encara per fer? Uf, quede estona i estona encara. Mira, No us Pere. volia informar del que hem trobat. Perfecte, perfecte. Mira, Pere. ¿Veus? Este es el Wall Scanner Detector 200C de la marca Bosch. Te puc passar fins i tot l'enllaç a la pàgina d'Amazon on el vaig comprar. Bueno, no ens ha fet falta ni fer-lo servir. Ja es veia aquella paret falsa, eh? Sí, però pel futur, per si de cas pregunten. Què heu trobat, jefe? Què heu trobat? Hem trobat Drogues. Explosius. drogues... Explosius no, perdona. No, explosius no. Estupefaents, Que és el mateix que drogues. armes llargues, armilles de deixar... Si puges, hauries de pujar. Ara no està obert, nosaltres. Vaig. Proveu ara. Bueno, crec que hi ha una mica d'electricitat. Sí. Ja teniu clau. Quina sincronització, senyor. Com li agrada la meva Passenger Princess del Clarence. Anem. Senyor, sí, senyor, sí, senyor. Ja ho veuràs. En marxa. Ah, però també he agafat un martell. Una massa. Anem al final de tot de Paleto Boulevard, el carrer central de Paleto, i a l'última casa a l'esquerra. Gran Biel? Correcte. Perdó. Bueno, espera, això vol dir que n'hi ha algú a prop. Algun delinqüent a prop. Hi ha algú a casa, se sent soroll allà. Anant amb compte. Hi ha les llums enceses. Pensaria, vaig a provar a veure si ja no m'he faltat. Només tinc el martell. No tens seria? No, no el tinc. Has provat de trucar a la porta primer a veure si ens obre? Truca primer, truca. Manel, Juli, a gestionar la zona, no podeu estar per aquí. Era, Mira, no fa falta usar ariet. ens pot obrir el propietari. Què cony feu? Va. Desfilant, Una cosa, chicos, va. Amb l'excusa Desfilant, del que trobem qui em puta una mantinguem persona aïllats atracada a incomodats. quina ordre judicial teniu? Quina puta ordre? Grande, Miguel, grande. Ordre dels meus collons, aneu sortint, va. Hòstia, deixeu-me de tocar la polla, hòstia, què passa ara? A veure, aquí hi ha que tocar-li la polla. Tingui la possessió, d'acord? Si no, l'haurem Sí. de... No l'he de fer perquè no estigui armat ni res, no sé cap amenaça, aquest amb l'escut aquest què fa? A veure, escolta, Amb algú permís, pot explicar, algú més seriós? No, permís no, quedis quieta, gent. Aguante, caballero, aguante. Algú Tingui la pot posició, explicar, algú amb dos neurones al cap mínim Feu-lo pot explicar fora què de està la passant propietat. aquí, per què estan dins de la meva Sap on propietat s'ha i per què posat. estan... No, Bueno, tranquil, que no, s'ha és colat que a través de algú pot explicar més o menys com funciona aquest sistema o no? Estem fent una operació... No, però que algú m'expliqui quina operació, què ha passat, a què es deu, o sigui, algun motiu, no sé... La informació ara mateix és reservada, d'acord? Vostè... No, és de la meva casa. No, gent, crec que és abandonar confós. vostè la propietat. No, que crec que és confós, perquè Abandoni és casa vostè meva, la això. propietat. Llavors, clar, a mi m'hauria d'explicar el motiu, no? Una raó, alguna raó d'haver-hi. Senyor, abandoni vostè la propietat. Que és meva. Anem a obrir. No, que s'està confonent la gent. Que és meva la casa. Reviseu-lo L'he pagat jo. que comprovem Sí. alguna cosa. L'he pagat. Amb diners. Que la casa Money. sigui seva. Abandoni vostè No, la sí. propietat. Clar, és meva. No Està penso vostè donar la propietat, i menys si no he fet cap delicte, ni he comès res. No. Està vostè interrompint la labor No estic... policial. Està vostè interrompint la meva propietat privada. Què esteu fent? Què està passant Està vostè aquí? interrompint No. la labor policial. No. Està vostè... No, està cometent una errada. Caballero, no os preocupi, d'acord? Si és una errada, tot es solucionarà. Simplement aquí els companys ara ho Clar. remanaran tot com si fos a l'Ikea
d'acord? No, sí. I no és res personal contra Sí, tu, no, no, d'acord? no, És que tens més visites policials en el passat, doncs que per coses del jutge i un informant, doncs vostè requereix cap un petit jutge. escorcoll. Ni cap jutge ni cap informant. Això Per si ens assabentem de que vostè té alguna cosa amagada, saps si ens trobarem alguna cosa dintre? Alguna bomba? Però això... Vale, pues puc tenir una bomba al Negatiu. manatero, puc tenir una bomba amb el cul, Companys. pot tenir una bomba al tio de què està passant per aquí. A veure, o sigui, què vol dir això? l'informe, d'acord? L'informe, senyor Biel, de quina és la situació, d'acord? Sí, sisplau. Du desapareguda la senyoreta Clàudia Mendoza, d'acord? Germana d'una veïna del poble, ja fa 2 setmanes. L'última vegada que se la va veure va ser per este barri. Alguns veïns han informat que se sentia el soroll d'una xicona cridar des de dins de la seva casa, per la qual cosa hem hagut d'entrar. Però, què cojones? Però vostè mateix, gent? M'està parlant vostè, no? La mascarat negra. Com? Que sí, que jo. Ah, vale. Hosti, vostè ho ha vist amb els seus propis ulls, ho heu escoltat amb les seves pròpies oïdes, m'està dient, o no? És informació classificada del Buró Federal. Bueno, per com acaba d'explicar fa 30 segons, entenc que no ho ha escoltat vostè ni ho ha vist vostè mateix, per tant, no sé quines proves té de que aquests veïns diguessin aquest tipus d'informació. I una altra cosa que us he de comentar, jo acabo d'arribar a la ciutat avui, que estava... O sigui, acabo d'arribar a Paleto avui, ara fa 20 Doncs minuts. canvi el pany de casa. O sigui, no sé Canvi el pany de casa perquè algú li ha entrat, li ha ocupat la casa ningú m'ha entrat perquè està la casa... xicona. No, ningú m'ha entrat perquè la casa està intacta i tal, i he arribat jo tranquil·lament i no ha passat res. O sigui, Jo li aconsello ningú que ha canvi entrat, el pany i que vigile. De fet, crec que esta casa d'allà, enfront, és sospitosa també. La qüestió. Que la revisin si tenen els motius, l'ordre i tot, però m'ha semblat bastant innecessari això. Ja, o sigui, entenc que ja han revisat la casa i tal, me l'han desordenat i tot el percal, no? Així per la cara, o com? No, perquè senzillament hem buscat a una persona, no hi havia ningú i m'ho hem demanat. I per això No em tenia toca permís la següent. de presentar-se amb 5 patrulles A veure, armats fins a les dents, o sigui... anem per feina. Relaxis, caballero, relaxis. Senyor Biel, deixa'm preguntar-li, coneix vostè a la senyoreta Carla Mendoza? No, Germana d'una cojones, veïna aquesta del poble. pava, aquesta puta, no, que no la conec, hòstia. Veus, ens han dit que s'ha ubicat en este barri, o s'ha pogut ser ubicada, localitzada, avistada, albirada en este barri, en una casa groga amb una bandera nord-americana. A veure, Paleto no me deix més d'1 quilòmetre, o sigui, de llargada. O sigui, aquest del barri és com tot Paleto, llavors no té cap sentit, però bueno. Bueno, només dir-li que no hem rebuscat, que no hem tirat, no hem trencat els coixins, no, hem entrat a buscar una persona, per tant, pot estar vostè tranquil, d'acord? Tenia No, vostè però- alguna cosa que ocultar al pis? Si vol torna a entrar, jo mire, jo només he entrat a buscar a una persona, per ordre Vostè del tenia buró. alguna cosa que ocultar? Alguna cosa que ocultar? Sí. Entenc, A la entenc. senyoreta veritat que no, no? Ui, pues... No tindrà... Jo no he trobat a la senyoreta, si vol entrar i torna a mirar. Com li dic, li repetisc, senyor, hem entrat per buscar a una persona. Persona. No n'hi havia ningú, hem abandonat la propietat i ja està. Té vostè por que hem trobat alguna cosa que no havíem de trobar? O Si sigui, vol, entre i han busque en els entenc que calaixos que no he buscat. Jo he han buscat una pillat persona. un mortero, no, d'aquests, pam, canyonazo a la porta, tombada al terra... Exacte. Bueno, vale. de fet, ho hem fet amb rossinyols. O no, Sí. amb què ho hem Sí que fet, són fins. Pere? La porta està a terra. Ah, d'acord. Això, eh? Vale, o sigui, entenc Però que ara- el procediment ara m'he d'anar a no us heu coordinat molt bé a l'hora d'obrir la porta, bueno. Però clar, el tema és que han entrat a la casa, llavors ara com ho fem això? O sigui, clar, algú m'ha de pagar la porta, no? No, Per això ja suposat, ara per venen suposat, els le paga tècnics vostè, i eh? la canvien. Com? Si tens Això, fer- això ho paga l'Estat. Ha de fer una Ah, clar, trucada sí, a clar que atenció al sí. client al xèrif i segur que Exacte. el contestaran. Li- Faci una li dic el instància número. genèrica a l'Ajuntament. Apunte el número, d'acord?
No, a veure, jo no. A veure, això què vol dir? Com que Apunte. apunti? Estic aquí Que amb apunte? xancles al pati de casa meva, com que apunti un número? No, que vingui Apunte. aquí el Peris... Faci memòria, faci memòria. Vinga, va, Apunta la ment, eh? Apunto. Apunte 999. Hòstia, que tinc aquí a... Bueno, digues. 999. Apunti. Vale, 999. Apunti. vale. 69. No, 69. Tu, qui està parlant? Apuntat vostè? Hòstia, crec que tinc la Carla, m'hem de fer el maletero de... No, només té fuet. Clar, perquè amb la casa no podeu fer el mateix, no? Mirar per la finestra. És que, com entendràs, estan les cortines passades. Com no, que marxem clar, en silenci els venir al vehicles viatge, i marxem sí. ja. No hagués passat res. Vale. Desapareixem. El número? Sí, perquè l'aviso del telèfon que està dient la senyora tan preocupada. Obri a la porta. Tots els cotxes. Cap a la comissaria. Ai, vostè em deixa un rossinyol si jo li entro a la casa que vull. Com si no haguera entrat. Vale, no hi havia res en aquesta casa. Absolutament res. Per tant, els negocis. Haurem d'anar al negoci No ha després. hagut cap. A l'Amèrica. Negocis per final. Sí, però com a prioritat. Vull dir. Creu vostè convenient que ens podem dirigir directament a la següent ubicació? Sí. Ara entrarem aquí, deixeu-me mirar un moment la direcció i canviem. Aquí és la zona. Hem d'anar... Vinga, Juli, que et ve concentrat, que anem bé. Bueno, així que fracàs absolut, la casa aquesta, Sí, no hi havia res. Això, home. Ja No podem vegi, anar marxant no a la vegi quin següent, marrón el Aquí- propietari, Fit per randa, sí. Seguiu el cotxe fosc, anem a la següent propietat. Seguiu el cotxe fosc. Anem a la casa de Josep Pinyol, la propietat de Josep Pinyol. Hòstia, punyetera. A veure... Bastanta aigua, Pocs encerts. Seran els negocis, en els maleters, etc. Però clar, com per a trobar tots els cotxes, saps? Ah! Perdó, Es troba bé, vostè, cap? Es troba bé, cap? perdó. Sí, per sort he donat la Necessita porta, un no ronyó, m'ha cap. Si necessita un ronyó, agafi'l d'aquí. Agafa el meu no ronyó, fa cap. falta Agafa el meu res. ronyó. Estic bé. Estic bé. Perdó. Estic dins. Va, Juli, agafa ubicació. Com l'altra volta, està igual de buit. Rebut, anem a la següent propietat. Juli, agafa el vehicle. L'aerolínia sí. De Bob Marley. Vale, perquè aquí... Ai, guapo. Com va, Juli? Molt bé, mira. Content. Massa content. Vaig, un segon. Primer sempre obre'ns, per si de cas. Voldràs estar a primera fila, company? Ho anava a fer, però... No m'importaria. Home, i tens que... em tens que dedicar unes paraules. No m'importarà fer-ho, tampoc. Home. I sobretot a la despedida de solteria. Ei.
ho he estat pensant. No ho dic mai, no ho dic mai, però potser per la despedida soltero, potser es podria baixar també al sur. Només hi ha al final molt de la nit, Ho he estat pensant, després sortim tots els policies, xaval. Bueno, ja veurem com... Saps què és el xino, tia? Que és una fulana, la Pili, jo... No facis cas a l'altra gent, fes cas a el que et digui la patata. No sé, ja, però... Me jode, saps, tia? Que digui això de la meva... Bueno, és normal. xaval. Que sí que et dic que reto puc agafar a que vagis a la tenda de roba que està a 700 metres, potser 500, i et posis un passamuntanyes normal i no la samarreta que has trobat allà a la tenda del vestuari. Tornem a comissaria, ara ve l'apartat més crític de l'operació. Agafa el cul del coixa negre i no el perdis, d'acord? Uf, home, és una casa de putes. Bueno, és el que ens ha tocat avui. Bueno, menos mal que tinc així la pistoleta esta que se carrega panys. També duc una palanqueta de butxaca i tot el necessari per obrir i forçar coses. Entre dins de la... Sí. Podem entrar per la porta al darrere, Ja està. Si podeu entrar. D'acord, vull que una gent comprovant les habitacions de la planta de baix i uns altres gent mirant la porta, d'acord? O les portes. Jo potser a la planta de dalt, si algú em pot acompanyar. Juli, que obrim les portes. Pel Va, registre busco feu una cas al nota. que us digui el Macio. Te cobreixo jo, Smith. On és la planta de baix, tinent? Sap anar-hi? Com? Planta de baix? Sí, a baix, ha dit que hi havia... Ah, vale, es refereix a aquesta, no? La planta baixa, vale. Pensava que hi havia un soterrani. Alessandro, tranquil·litzis, Alessandro, no passa res, no es corcovi, no es preocupi. Què dius on està? Avises tu que està net aquí sota? El què? Avisa que està net aquí sota. Aquesta, què? D'aquí sota? Que està tot molt net. Sí, la veritat que sí, de moment sí. Vostè, això... Tenim algú aquí fora a l'entrada o...? A veure... Sona neta. Ah, no, per pensar que algú vigilant, vull dir. Bueno. I a la porta de darrere? A veure... En realitat són peons, a l'esperada que ens matin algú perquè estem empanats i ja la resta actua. Sí,
Cites. Tot bé, Clarence? Net, marxem. Direcció American Autos ara. Vinga. Una moto. Bon vespre, senyoreta. Estarem aquí ocupats una estona. L'avisarem quan pugui entrar. És vostè la propietària? No, soc treballadora d'aquí. D'acord, doncs. Si ve a treballar, podrà començar a treballar d'aquí 10 minuts. Ara s'haurà d'esperar fora, a l'altre costat de la carretera. És que m'havia acabat de comprar coses, Coreana volia guapa, conèixer. ¿qué tal? ¿Cómo vas, tío? I tu qui és? No la entretenguis. Yo no sé qué Circuli. tío. Bueno, però ja m'avisareu, Aprofitarem per registrar tothom qui estigui. Si estan dins de la propietat, també els registrarem. Ambulància, igual. Sobretot calma i paciència. I que ningú es posi nerviós. Clarence, Manel, entreu a dins amb el Matthew. John, Joan, Juli i jo ens quedem fora. És que estan fent un descans. 10 al 4. Que tothom mantingui la calma. Sèrie del No contracte moguin de dels l'any. seus llocs. Mantinguin tots la calma i mantinguin els seus llocs. Però quanta marihuana, tio. Bueno, a veure. Què tenim per aquí? I güey, no es preocupi, que demanen més durs, no passa res. Bueno, Pues no, si va a plorar, Està- perquè està- jo conec un quant d'aquí que ploren, quan passa alguna cosa. estàs segur pel camí on va? Sí, güey. No cal que l'obris, Clarence. No, vostè es quede aquí. No passa res, güey. Hola. Que m'estraven. Següent. Una pregunta. Sí, en què es puc ajudar? Per què parla així? És que no vull perdre xisme de darrere. Ja em diràs com es va enganxar altra vegada. Hòstia. Vale. Si voleu fer veure que parlem i després... Bla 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 bla. Aviam. Escolta, però jo sí que vull un informe de per què han entrat a mecànica. Ah, sí, espera. Ara, quan acabi el xisme, fem l'informe. Vale. Sí que esteu avorrits, tio. Mana? Disculpe, en què es puc ajudar? Un informe Sí. de... Aviam, deixa'm pensar. De l'American, sí. Perquè vostè és... I una Kang, treballadora de l'American. M'ho pot esperar... De lletrejar? Y Cleaga. Espera. Ara. Y O. Dos os o és que va repetir? Dos O. N-A-H. Yuna. I de cognom és... Kang. Kang. K-A-N-G. D'acord. Així que vostè treballa al... Armes no? Vol que torni? A l'American Auto. D'acord. No. American Autos, d'acord. I vol... Haurem de revisar les ambulàncies. Un informe pel que m'agradaria saber pel que han entrat tot de persona emmascarada amb alma llarga i m'han fet fora mentre estava treballant. Bueno, en tot moment, Yuna Kang, no sé si ho pronuncio bé. Doncs bueno, que sàpiga que això ha sigut una intervenció policial del xèrif i que li hem demanat col·laboració en tot moment. Recordo que vostè ha col·laborat i que tot això està sota autoritat
judicial i que estem donant a terme una intervenció, bueno, i que li hem pregat també que no interferís en aquesta intervenció. Vale, no interferir. No ha interferit, I, d'acord? i I suposo el que mecànic, hi haurà un d'acord, informe, no? estava sent inspeccionat per al xèrif perquè necessitàvem un accés immediat degut a uns informes que vostè també demana, d'acord? Que són confidencials, no puc dir gaire cosa, informes, perdó, i que, bueno, que és una operació que està en curs, d'acord? Així que mantingui la calma, senyora Yuna Kang, mantingui la calma. Mantingui-la. No, mantingui la calma, sisplau. No es posi... No. No s'estressi. Segueixi les indicacions, sisplau, Yuna Kang. D'acord? Tenim una ordre, Yuna, de que aquesta actuació del xèrif no és un simulacre, Yuna. Això no és un simulacre, d'acord? Ho ha de saber. Hombre, m'agradaria veure un informe de veritat, de per què ha passat això, la veritat. Sap que la senyora aquesta li pot explicar, però jo li explicaré ja. Mira, la impressora aquesta que tenim allà darrere està espatllada, d'acord? Bueno, pot passar un PDF, no passa res, coleu. Si vostè... Món digital, segle XX... Si vostè i una és cert això que diu, doncs segurament ens rebrà un informe al propietari de mecànics o associats. I això quan? Doncs en el seu moment oportú. En el seu moment oportú. I això quan? En el seu moment oportú. I quan podré notar aquest moment oportú, més o menys? Oportú moment anal. Vull dir, en el moment oportú, això. Sense que, bueno, perquè no té un soldador. Què? Anal? No, N-E-N-E-L, oportú moment. Ah, vale, però jo estic molt preocupada mateixa. Sí, entenc que és una emergència i que vostè està preocupada, però que sàpiga que estem fent la nostra feina el millor que podem per arribar al destí. Al destí? Al destí. I quin destí? Ha de trobar coses il·lícites, coses que facin mal a la nostra gent de Palito Bay, per la que treballem, per la que ens paguen els nostres impostos, i perquè li donaríem la nostra vida, fins i tot la del meu company que té darrere seu, per la nostra placa i defensar el nostre poble. Amb respecte, Otla, però només amic vol dir que hi ha coses així. Tranquil·la, Lluna, només una mica de col·laboració, sisplau. Lluna, una mica de col·laboració. Sisplau, company, li pots portar l'espírit a la senyora Lluna? Que està molt alterada, sisplau. Sí, tranquil·litzis. Sí. Necessita un doctor o doctora? Hombre, pues ja que temps, sí. D'acord, no es preocupi, li recordo que estem duint a terme una intervenció del xèrif, d'acord? I li preguem que no interfereixi. Exacte, encara. És una operació en curs. Però ja han sortit de mecànic, no? Sí, però encara està en curs. Ah, vale. I quan s'acaba? Quan arribi a la meta. Perquè està en una curs A. Una cursa? Però a on? El destí que li he dit abans, senyora Yuna Kang. El destí. Tranquil·litzis, Yuna, tranquil·litzis. Per favor. Sabem que és un moment difícil, però tranquil·litzis. No ho agreugi. Segur, Segur. Sobrevisqui, Yuna, sobrevisqui. Tranquil·la. No s'alteri. Que m'atelo, No, sisplau. Cobreix-me, companya. No s'alteri, senyora Lluna, d'acord? Tot anirà bé. No es preocupi, mantingui la calma i segueixi les indicacions. I sa qui li parla la coixa de mentre no sapiguem què ha passat? Lluna, vine aquí. Que sàpiga que tenim prohibit anar al mecànic allà per al nostre cap. Perquè diu que som una colla de delinqüents, però això entre mi i tu. Així que aparta. Sí, que ets una delinqüent. Jo, però perquè treballes en un lloc de delinqüents. No, sí, m'és igual, treballes en un lloc de delinqüents. O això és el que diuen al carrer. Però què diu? Sí. Però si només treballem Biel i jo, però què diu? Bueno, segur que hi haurà un mecànic més per allà, que hi ha també un tio al bar que te'n vaig a demanar alguna cosa ja.
Mala meva, mala meva. Bueno, no s'alteri, per favor, apartis, darrere el taulell. Que jo no sé si vostè Així que... que no n'hi ha llei o què. Bueno, com l'he dit, l'informem que és una operació en curs i que mantingui la calma i segueixi les nostres indicacions, d'acord? Vale, i quines són les indicacions que falta? Mantenir la calma, Vale, col·laborar, i ja està? Ah, no interferir, Però entenc que això és una cosa accés immediat a informació, si vostè té, que ens pugui donar. estressar molt als agents. informació. Recordar-li que no és un simulacre i que va en sèrio i, bueno, que si té alguna cosa en contra que ens ho faci saber venint aquí a recepció parlant amb nosaltres o amb la companya que tinc aquí al meu costat Vale, dret. tinc alguna en contra. Ah, ja, digui. L'escolto. Que, hombre, estaria bé que s'hagués avisat abans de fer aquesta cosa, la veritat. Com? Que abans d'entrar així per la calíssima, així donant un sulto de molt, pues estaria bé que haguessin avisat abans d'entrar, la veritat. Que jo estava allí tan tranquil·la i vaya susto que m'he donat. Bueno, o sigui, perdona, és que potser és la pronunciació asiàtica que té vostè, que no l'entenc. Ha dit que si nosaltres no truquem a la porta amb flors ni demanem permís per entrar... Ajá. O sigui, Que, hombre, que m'hagué agradat que quan jo entré a fer el meu treball, igual que vosaltres, Exactament què ha fet. pues que m'haguéssiu tratat amb el respecte i que haguéssiu avisat, escolta, Iuna, anem a entrar aquí, te sembla bé? Vale, és que passa no bé. podem deixar que el destí s'ocupi d'amagar proves, netejar pistes o manipular testimonis, senyora Iuna Kang. Hombre, perquè però jo què he de fer? nosaltres No hi ha l'he a l'amagar. hem de fer escorcoll i sorpresa. I no perquè vulguem fer por, senyoreta Iuna, sinó perquè volem la Hombre, una veritat mica de nua, por crua se fa, i sense rentar. No tingui por, nosaltres treballem per vostè i per la seva protecció i dels nostres companys. Bueno, però de moment crec que no tindrem molta reparació a preu de cor, No es preocupi, si ens han fet un conveni amb l'ucraïnès, com li he dit fa uns segons. Ah, pues molt bé, perquè vagi bé l'ucraïnea. Ja, no es preocupi. Però només amb els patrulles de feina, o sigui, que vull dir que si algun dia se m'espatlla el meu cotxe per venir fins aquí, doncs espero que me'l puguin arreglar. Bueno, ja veurem. A veure si tinc més informació de lo que ha passat. Pues espero que no hi hagi rancor, veritat? Quan un es treu l'uniforme, doncs no passa res. Bueno, ja veurem. A més, no l'hem avisat perquè és que no som aquí per demanar favors, senyora Iuna, som per fer justícia. Però Llucita, justícia de què? Amb un mecànic? No passa res. Sospitós de terrorisme. Vosaltres en... Com que sospito de terrorisme? Sí, se l'estan jugant molt. Ja estan arribant a un límit. A la pròxima se'n van a federar-la. ¿Terrorisme de què? Però qui? Vostè no, vostè no. No es preocupe. Això qui? Havia? Si llavors... Informació classificada, però si ja ho no pot està deduir, òbviament. involucrada, A veure. no cal compartir informació, doncs tampoc. Bueno, però heu vingut a Sí, la que meva s'acollonen. feina Que així se posen sense les piles, explicació ni i res. que aprenguin a comportar-se. Mala meva. Que I el metge que ha entrat abans, on està? en federal. No Com estic que en sèrio. federal? La senyoreta? Quina senyoreta. Ai, no, perdó, l'altre, l'amic... L'altre senyor o ha marxat? No sé, ja no me'n recordo. I com és que està fent el cafè per l'home? Si el Informació metge- classificada.
I no he dit que siga el mateix home que vostè creu. Hi ha més gent en comissaria. No té per què ser el que vostè ha vist entrar. Sí, no es preocupi, senyoreta Lascurcuy, d'aquest taller s'ha realitzat per ordre judicial. Si no està implicada, no té de què preocupar-se. Vale, però vull saber més informació. Així ho faré, senyor. És important, sobretot, que quan algú es posa molt nerviós, se li inspiri la calma. Perquè si no, tot acaba sent una escalada. Exacte. Perquè aquí no venim a fer soroll, venim a fer justícia, i per la justícia s'ha de tenir el cap fred i les mans fermes, joder. Per poder fer la diferència entre un bon xèrif i un imbècil en placa. Esto debe estar el perro. Te pinta desde aquí. Lo trobo a faltar, tío. Feia temps que no jugava. A veure... Jo faig cara jo de paramèdic? És que jo faig cara de paramèdic o què passa? Sí que sei, grande. No sé si... Bueno, no li trauré el casco, perquè diu que no s'ha de treure el casco als malalts. Bueno, doncs escolti, el portarem... Perquè, a veure, si truca vostè... Miri, ja estaré aquí, Quina casualitat, Passi tranquil, metge? Passi tranquil, Passava per aquí, no? I l'ha vist. Molt bé. Sembla que té vostè una bona mútua, Passi-li pomada, aquí. Vete aquí. Aquí. Aquí li està fent, No reparin despeses. La salut és el primer. Oh, grande. ¿Os troba vostè millor, senyor Torregorça? Que vostè anava en moto? Passejava vostè amb casco, Té vostè algun tipus de deficiència mental o alguna cosa? Entenc. Bueno, pues res, pues... No, si vostè se sent més segur amb el casco, sisplau, posi-se'l, No en tingui dubte, Exacte, veu? No hi ha mal que per bé no vingui, Pues res, senyor Torregorça, s'alegra d'haver pogut ajudar-lo, Necessita alguna cosa més? Excel·lent. Doncs aleshores ja pot vostè continuar el seu camí, Circuli. Bueno, ja tenim una altra oficina, Però no li sap greu a fer-lo anar caminant després de tot això? Pues suposat que no, No? D'acord. No. O sigui, a mi m'està fent una mica de pena el senyor, la veritat. A vostè li està fent una mica de pena, Sí. Miri com marxa ja sol, com un cadell, Totalment. Sí. Ara sonaria la cançó de Lucky Luke. Exacte. Un pobre i sol cowboy. Bueno, sort és que prengui una decisió, Sean. Prengui vostè una decisió. Jo? No. Sí, per suposat. Vostè és el mando. No. Vostè considera... No. Vostè considera que aquell senyor ha de ser portat a algun lloc? Aviam. No, mira, ja s'espavila. Se'n va fer footing. Ara l'he vist més animat, Ara l'he vist marxar més animat. Ha deixat que aquell senyor travessi de nit corrent el desert, que està carregat de coyotes i de pumes. Bueno, vostè també ho ha deixat, Sí, jo també ho he deixat. Sí, vostè també ho ha deixat. També li dic, ningú li obliga a anar pel desert, podria anar per les carreteres. Cert, però que vostè... té Sandy aquí al davant, vull dir, amb un centre mèdic, una comissaria, una tenda... Entenc. O sigui que això no li sap greu el que ha passat. Bueno, a vostè tampoc, sembla. No, però jo no li pregunto per mi, li pregunto per vostè.
A l'inici sí, m'ha sapigut greu. Però després ja li ha pelat una mica, no? Quan l'he vist que es fotia a córrer, ja he dit, bueno, sembla que s'ha animat. Entenc. Excel·lent. Què n'opina vostè, tinent? Les gallines que entren per les gallines que surten. Exacte. Però